Perdona el retard, Hunter. No trobava aquest lloc. Aquí tens l'informe de la teva víctima. Es diu Sophie Reed. És la meva dona. Crec que hi ha un infiltrat a la banda. No pot ser que dos dels testimonis que eren claus per l'assassinat que vam fer hagin desaparegut. Com els hagi agafat la policia, estem perduts. Fills de puta. Si no ens pot deixar ningú. Una putada. Com ens ha pogut pillar? No ho puc creure. No pot ser, tio. Però si ens van perseguir. No pot ser. Però com que un infiltrat? Sospiteu d'algú de nosaltres o d'algun particular? Trucaré a Richards, però que li preguntaré avui. No facis res de moment, perquè no sé exactament qui pot ser i poca gent ho sap. Tinc dubtes. Molt poca gent ho sap i he parlat ja amb els meus ajudants. Queden poques opcions. Ha de ser ella. Últimament es comporta molt estrany. A l'informe trobaràs tota la informació relacionada amb la seva rutina, els seus horaris, tot el que fa, etc. Encara no sé si m'amaga alguna cosa. Em diu que se'n va a comprar o se'n va a la perruqueria i després torna sempre super tard i mai em pot dir res. Trobaràs a l'informe també el meu contacte per si necessites alguna cosa. Tot el que trobis ho envies al correu. És una persona de confiança, o almenys això crec. Com et deies? Hunter o alguna cosa així, no? M'han recomanat que parlis amb tu. T'he investigat. No he trobat res. Ets bo. No diràs res? Suposo que ets bo i callat, eh? No sé si ho hauria de fer. És una bona dona. Bueno, tu de moment busca informació i me la passes i així almenys m'asseguro de que ho sé. No diràs res? Hunter, digues alguna cosa, hòstia! No sabia que em tenies tanta estima. Sophie, però... Tu? No pot ser. Hi ha moltes coses de mi que no saps. Què ets? Una espia? Una assassina? Què treballes, pel Johnson? No sóc una espia. Sicària, millor dit. I tranquil, no treballo per en Johnson. Què pretenies venint fins aquí llavors? Infiltrar-te a la nostra base? O volies simplement matar-me a mi? Sophie, no saps el que fas. No te'n sortiràs tan fàcilment. Baixa la pistola, saps que no cal fer-ho. Para! Sabia que alguna cosa passava.
Si creus que tinc alguna cosa a veure amb la delació, t'equivoques. No tinc res a veure amb la teva organització. Sent la teva dona no m'ha sigut difícil encarnar tot el que feies. Sincerament, m'has decebut molt, Arthur. Sophie, no saps el que fas. Oh, i tant que ho sé. Sophie, marxa ara que pots, t'ho recomano. Creus que te seré anar ara que tinc davant? Vull acabar amb tu, t'ho asseguro. Sophie, pensa-t'ho bé. Si em mates, vindran a per tu. Ara t'amoïnes per mi? Que mono. Tranquil, porto temps fent això. No ets ni el primer ni seràs tu. Sophie! No!